tornant a la gent jove que és de les escoles de dramàtic, clar, si vols formar part d'una professió digna, però entre no digne i no res, què tries? Hablas de la gente joven, o sea, Claro, sí, de la gente que es de cualquier escuela de la dramática. Mira, yo hay una cosa, por ejemplo, que yo entiendo, ¿no? Pero que hay siempre mucho debate con lo de si te dan de alta, si no, es que claro, como esta gente no factura, como esta gente factura, no y dices, mira, es decir, cuando sales de la escuela o cuando estás en la escuela, lo único que quieres es trabajar y experimentar y tal, y la gente pues tiene todo el derecho a hacerlo y hacerlo como pueda. Es decir, sé que es una putada porque a lo mejor es competencia desleal o tal, pero es que... És competència desleal i sobretot és un problema per a aquesta gent si això se converteix en la manera de treballar, perquè el dia que s'hagin de jubilar o això és que no van poder afrontar ni independitzar-se, ni casar-se, ni tindre fills, ni jubilar-se, perquè no estan cotitzant. Tot això és que les conseqüències d'això vindran en el futur que serà. Claro, pero ¿qué le vas a decir a esa persona? No, res, no hagas un espectáculo en el garaje de tu amigo para... Si és que l'actor el problema que té és que si no actua no és actor. La crisi està afectant i en general està afectant a les dones treballadores, que és una cosa de la que es parla, no? Que n'hi ha sectors en què la dona treballadora està específicament fotuda per la qüestió de la crisi. Això també passa al teatre, però és una cosa de la que no es parla, perquè és com que, i no ho parlem ni tan sols les dones que ens dediquem al teatre entre nosaltres. Jo crec que és indispensable, la veritat és que per a mi és un enigma ara mateix, però crec que és indispensable recuperar l'interès del públic, perquè si no, què fem? No esta cosa que hem tingut, jo he tingut també com a creadora moderna, contemporània, de no m'importa la opinión del público, una leche, o sea, importa mucho la opinión del público y es indispensable, jo crec que és indispensable recuperar este espai no només de comunicació, sinó aquest espai en el que el públic entenga que el teatre és una eina de salut democràtica i de salut per al ciutadà i per a la seva capacitat de pensament, de reflexió. Si el públic recupera esa necessitat de tindre aquesta eina a l'abast, tindrá sentit la nuestra presencia. De repente, de pasar a un sistema como es en la Comunidad Valenciana, donde prácticamente el 90-95% del espacio de gestión cultural lo llevaba la administración, de repente un parón al cero, pues eso ha hecho muchísimo daño. Es decir, de repente tienes espacios sin presupuesto para programar, o para haciendo la competencia a las salas privadas, con programación muy poco comprometida. Creo que eso al final ha hecho muchísimo daño. Hemos perdido público. De hecho, yo creo que en este momento en Valencia se está perdiendo la afición para ver montajes que no están viniendo a Valencia, al Centro Dramático Nacional, compañías potentes, que estamos haciendo quizá una población más comercial, más banal, porque desgraciadamente tenemos que funcionar con la taquilla y eso está perjudicando a la trayectoria que durante 30 años se lleva en Valencia, que Valencia tiene una trayectoria importante, se ha destruido 30 años de esfuerzo y de trabajo y profesionales que han tenido que irse de Valencia en este momento. Crec que els millors treballs, i és la meva humil opinió des de la perspectiva professional, ixen quan vostè té un pressupost de funcionament, quan pot pactar en el seu equip, en la seva companyia, què és el que va fer i com és el que va fer. Crec que ahir és on comences a cimentar coses que no són llimonar, que no és simplement una efervescència carbònica que de moment queda en això, queda molt bonic i després no hi ha res. Crec que en el teatre, i el teatre és l'art de la repetició, el que juga és la possibilitat de tornar a fer, de tornar a construir. Ha d'haver una previsió, pues igual és això el que estem demanant, una previsió, una programació, una constància, una regularitat i saber que si tu avui no treballes en el teatre públic, potser demà o l'any que ve o en algun moment hi haurà algun projecte en el que pugues treballar. Deien, és que el teatre públic no pot contractar 200 actors, no estàs entenent res. El que s'està dient és que tingués una planificació, en definitiva, una política escènica de teatre públic en concret i que a més servisca per a alguna cosa i a més amb una promoció del teatre públic i privat, fins i tot també, perquè també és una tasca del teatre públic de promocionar el teatre privat consistent i que això genere públic i
y que eso genere treball. Pues las instituciones son un auténtico delito. Están gestionadas por gente tremendamente mediocre, al servicio del poder, son canis domine, gente que se dedica exclusivamente al peloteo. Muchos de los que colaboran con las instituciones, muchas compañías también, ¿no? Porque esta cosa de sálvese quien pueda, mientras el barco se hunda hay que sobrevivir, al final nos conducen a un mundo sin ética. El otro día, hablando con una amiga, yo decía que el teatro no se podía piratear porque es que todos los piratas están en el teatro, entonces ¿quién va a piratear eso? No és una qüestió de diners, estrictament de diners. Els diners són importants, vitals per fer coses, però no sols és una qüestió. Crec que és una qüestió de sentar-se, crec que és una qüestió de parlar. Jo tinc, o tu ho necessites, jo ho tinc, tu ho necessites. És a dir, jo crec que, evidentment, continuarem fent el mateix. Alguns ens queda menys quasi per davant que per darrere i no estem com per fer altres coses, perquè ja no sabem fer altres coses, ni volem fer altres coses. Entonces, jo crec que passa perquè qui entre a dirigir, a governar, a manar, siga el mateix o siga qui siga, ha de sentar a tota una professió. Però passa perquè tot el món posem el millor de nosaltres per a trobar-nos on podem fer créixer les coses, perquè si no perquè això sí que crec que ho tenim mal, tirant cada un per una banda ho tenim mal. Evidentment ens fa falta un pegament, té que haver una institució que tot això ho aglutini, té que haver algú que siga capaç de tindre una visió i d'anem a anar cap allà, algú que parli la teva mateixa llengua, me referisc, llengua i el llenguatge, és a dir, no algú que no sàpiga en què estem, perquè és que si no, perquè tinc quimera que en aquesta terra nostra i en aquesta mentalitat nostra, si d'avui a demà no hi haguera res o tornaren a haver moltíssims diners, tornarien a vindre fures d'esbaus i companyies de fora per a dar-nos el pisto i seguirien passant de la gent de casa. És a dir, jo penso que moltes coses. El públic ho vol tot. Vol estar ahí i passar-s'ho bé, vol pensar, vol sentir, vol plorar, però que li ho facin bé. I jo crec que això que dius de les companyies joves, que tal, arrisquen perquè no tenen res a perdre de ser forts i que el públic no només conega les sales que estan en el metro, anunciades, no? o en l'autobús, o en el tal, que n'hi ha molt de teatre, molt diferent, i jo ho veig en el públic, la gent quan ve, gent que no ha vingut mai, sobretot gent major, no? Que no està acostumada a anar a les xicotetes, gent del barri. I la nostra funció és fer creure a la gent que això també és un teatre. Thank you.